Documenta, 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 documenta. Documenta.
Già comincia. Hola, què tal? Hola, bon dia, com anem? Sóc en Jaume, Mr. Jau, i estic molt feliç. Què tal? Se'm sent bé? No ho crec. Algú falla aquí, eh? No sé exactament què, però algú falla. Bueno, no ho sé. Cosa més rara s'han vist. A veure, vaig fer una prova. Soft UV Cam. Bueno, estic agafant el micròfon del telèfon. Normalment mai ho he fet així. I ara, per alguna raó estranya, no pilla el micròfon USB. Ai, Déu meu. Bueno, però almenys estic aquí. Bon dia, Catalunya. Vinga, vaig a posar la intro. Un home deu a les deu. Un home deu a les deu. Ei, hola, què tal, com anem? Bueno, em sembla que aquest micròfon, hola, no està servint avui. Bueno, doncs el traiem del mig i se suposa que està agafant el micro del telèfon, vale? Doncs bé. Ai, Déu meu. És horrible aquest cafè. És terrorífic. El pitjor cafè del món. Cafè amb canyella i clau o una cosa així. Se'm va ocórrer comprar-ho per provar i va ser una de les decisions més equivocades de la meva llarga trajectòria vital. Aquí estic, he tornat al meu cubicle. Ja no estic a Madrid. A Madrid era difícil, la veritat, fer directes no es va poder. Vaig intentar-ho, eh? Ahir ho vaig intentar a les 10, però immediatament després em van reclamar per una cosa i vaig haver de marxar. Bueno, a Madrid hi anem a preparar coses per una possible, en fi, projectes que estem preparant. Bueno, doncs tenim tres espectadors vibrant a tope. És el programa número 99 ja d'Un Home 10. Ja no sé quan serà el programa número 100, però a veure, dissabte, diumenge, podríem fer un especial 100. 100 programes, no? Que han sigut més de 100, perquè n'hem fet alguns de nocturns, que no els hem numerat, i jo què sé. I a part hem fet altres programes d'altres coses, d'altres temes, com el Toca Molt en Català i aquestes coses, però matinal, sí que han sigut 99 ja, i aviat 100. Què fem amb el número 100? Uns cabaret o què fem? Què podem fer? Hem de tenir convidats, hem de fer alguna cosa especial perquè sigui diferent. No sé pas què farem, no sé pas què farem. A veure, se'm sent bé. Sí, m'estava autoescoltant. Sí, veig que se'm sent almenys passablement bé, no? Pues, alguna anècdota? Com estem, món imaginari?
La vida és bella. Ah, veiem. Aquí estic fent proves tècniques. Bueno, no proves tècniques, estic fent res, uns petits... Ultimant unes petites coses. Deixeu-me veure a aquestes hores del matí com està. Com està el tema de Twitch en català avui dia? Ja ha pujat una miqueta la cosa o està encara tan dormit com sempre? Mira, tenim en Jaume Piqué ja repicant. Repicant la bateria, ja està aquí. Ui, salta un anunci de l'IKEA. Ara el posarem. No l'anunci de l'IKEA. Ja tenia ganes que tornés l'home Déu. Han sigut 2 dies, no? Quants dies han sigut ja? Ja he perdut el compte. Vam anar dimarts. Dimarts sí que vaig fer home Déu. Dimecres i dijous no s'ha fet. Avui toca cartellera, sí. Avui tinc el programa ja mig fet. Avui no m'he d'esforçar tant. Avui no m'he de trencar les banyes a veure què carai dic. A veure... Bé. Estic intentant posar la imatge d'en Jaume Piqué, però a veure com es fa això. Zapping per Twitch. Vinga, afegim aquest rètol de zapping per Twitch i anem a posar-li, jo què sé. Zapping per Twitch. Jaume Piqué. I ara ja només falta... Home! Faltaria... És que... A veure... Sí, ara ens posarem amb la cartellera. Però, bueno, primer hem de fer les petites seccions de cada dia. Les petites seccions de cada dia donen senyor. A ballar... Seccions dissenyades, en realitat, per Jacint Casademont. Ell va ser qui em va muntar l'esquema de diari de coses que parlar. Vaig dir, de què carai faig? I ell em va muntar l'esquema diari. Un geni. Ballam. Vale, avui estem a divendres. Ens toca... algú... Avui, jo no sé si ha dedicat algun programa, però torno a dedicar un programa a tu, món imaginari, per ser com ets, especial. I ara... Ara, un momentet que poso la meva càmera i de seguida estem... Dispositiu de captura de vídeo. Añadir escenes. Posarem una càmera IVCam. I la posarem aquí. Vale, ja està. Ara de seguida comencem. Estic sintocinant la cabra, ai, la cabra, la càmera, perquè la cabra tira el monte, no, perquè la càmera, bueno, perquè està més bé que em veieu que no em veieu, bàsicament, dic jo, ja que això és una cosa de tipus vídeo, veiem, ara el Camo 2, ja està, ja tinc aquí en Jaume Piqué, veus? En Jaume Piqué, amb el seu gorret. El gorret escocès. Què diu, que no van les alertes? Que raro. També està connectat l'Esteve Rovira, a tope. Hola. Ei! Ei! Aquí està fent una mica de planxes, no? Però la veritat, no sé què collons li passa, això, que no va al micròfon de... del micròfon, vaja, el micròfon. Simplement el micròfon.
Hola. Sí, està ben enxufat. No sé què collons li passa. Hola. No, no el detecta. Imagino que haurem de reiniciar. Bueno, si dius que em se m'encén igual... L'Esteve Rovira sempre en forma. També hi ha Il Pensatore, el Pensatore, amb això del Minecraft. No entenc això, aquest joc me l'han d'explicar bé perquè no l'entenc, eh? Ah, el que miro per Twitch no se sent? No se sent gens o no se sent? A veure... Heu vist els altres? Vull estrenar l'Ember. Aquí estem lluny ja, no? Sí, que el mati les llums vale, i sembla que ara sí, que, ja, no? De la maledicció i tot això. Foto? Sí, foto. Tens cubell? Tens lleteta? Sí, sí, tinc jo. Mira, és l'Urf. Ara se... veus a la, sí, ja banda dreta superior de la pantalla tens una maledicció, sí. Ho veus? Sí, això sí, ara, sí. Si t'apropes a certa distància d'una vila o d'un lloc o una, a un, que un aldeano tingui assignat un llit, començarà la raid que va començar aquí. Va, i això és sí, el de la llet. Va ser el rework també dels aldeanos, igual és la 1.14. Sí. Bueno, total, que estem, aquest home està jugant al Minecraft aquest. Que algun dia me l'he de baixar aquest programa. Ui, què ha passat? Se m'ha desconfigurat tota la càmera, un momentico. A veure... Edge, Chrome... Se m'ha fet grossa. Com pot ser? Se'm faci grossa improvisadament sense jo voler-ho. No se sap mai. Coses rares. Són les coses rares de la vida. Coses rares de la vida. Ui, truquen a la porta. Vaig a veure qui és. Poso la música de Ara torno.
Ja estic aquí. Perdoneu, perdona'm un imaginari. Estava obrint la porta, era la cartera, m'ha fet baixar 4 pisos a peu, perquè no hi ha ascensor, per signar una cosa, una devolució d'un paquet. Bé, unes xorrades. Déu meu, quins esforços matinals! Vejam. Continuem amb el show diari, amb el nostre magnífic i estupendo show. A vejam, què toca avui? Avui és ni més ni menys que agafeu-vos fort, agafeu-vos fort, my friends. Avui és Sant Nicolau Tolentino i Sant Beat Domènec. Oh, quins maus. Gràcies a Girona per aquesta participació en el meu programa. Gràcies per ser tan desinteressats. I ara anem a veure els botons on estan. Botons, sounds. My instant buttons, es diu això? Sí, aquí està. Ai, ai, no veig, no veig. Em tapen els anuncis que em salten per la pantalla. A veure. Vale, ja ho tenim. Tiriritití, tiriritití. Bé, avui és el Dia Internacional de... Agafeu-vos, agafeu-vos. Agafeu-vos fort de la cadira. Avui, dia 10 de setembre, Dia Internacional per a la Prevenció del Suïcidi. Carambes, tu, cosa sèria avui, cosa sèria. No podem fer broma amb aquest tema. Almenys no podem fer unes bromes massa divertides. Ai, continua la festa, continua la festa. Vinga, que segueixi, una mica d'entusiasme. Canviem de tema. Ui, què ha passat? Perquè se m'ha quedat la càmera congelada ara. Un momentet. Catxis. Ah, ja està, s'ha arreglat sol, s'ha arreglat sol. Vinga, doncs música alegre. Molt bé, gràcies, senyor del Trololo, per aquesta cançó que sempre ens brindes. Per aquí teníem... Aquesta aplicació la tenia instal·lada, me cachis la mar. Ja està. Ja ho tenim. Espera, que m'ha saltat un anunci. Per què em salta un anunci ara? Ah, no sé, se m'han obert un munt de pàgines. Bueno, és igual, tu. Crea acceso directo en el escritorio. Venga, va. Iniciado... Ja està bé. Vale, ja està. Favoritos. No. Vale, continua la festa, continua la diversió i la marxa d'aquest programa que no para, que el ritme no pari. Avui és l'aniversari de varis famosos, Colin Firth. Colin Firth. Que sabeu quants anys fa en Colin Firth? Ai, Colin Firth, com passen els anys, Colin Firth. Colin Firth, today. A veure on està en Colin Firth, anem a veure algunes de les seves imatges. Un home elegant, sens dubte, aquest Colin Firth. Vejam. Param, param, pom, pom. Ui. Un momentico, que el Colin Firth no el tinc a punt, ara el posaré, ara el posaré. Vale, ja el tenim. Ara només falta... Sí, ja està, ara punxo un Colin Firth. Perquè podeu veure el seu rostre, un gentleman, sí, efectivament. Aquí el tenim, en Colin Firth. Quants anys creieu que fa aquest home?
A veure, aquí està més jove, eh? Aquí està més jove. Això és de quan va fer 55. Eh? O sigui, ja ha fet bastants més ara, eh? No molts, però, bueno, uns quants més. Aquí tenim en Colin Firth. Amb 55 estava estupendo, també. Aquí ja no sé quina edat té, aquí aparenta cap a 50 i alguna cosa. Total, quants anys fa avui Colin Firth? Endevineu. Bon dia, Nostàlgia Pop. Em trobava a faltar. Què, no feu juguesques de quants anys pot arribar a fer aquest home, Colin Firth? Bueno, aquesta foto no sé si és molt d'avui, eh? És de fa uns dies, suposo, ja fa uns anyets. Bueno, com que veig que no... 56, em diuen per aquí. Com ha anat per Madrid? Bé, he vist el Museu del Prado, encara que molt ràpid, però he vist en persona les menines i aquestes coses, que no les havia vist mai, i els quadros de Goya. He vist aquests quadros gegants que tenen per allà. 61, ens diuen, DJ Andròmina. M'he pres un relaxing cup of coffee en la plaça central. Bueno, en realitat m'he menjat més que un relaxing cup of coffee en la plaça central. El que em vaig menjar són unes gambes a l'ajillo, un pulpo a la gallega, uns calamars a la romana i què més... I jo què sé, coses per l'estil. Què és el que més t'ha agradat del Prado? M'hagués agradat veure'l més tranquil·lament i veure'l més extensament. Però el ràpid que vaig veure em va agradar... El que més em va agradar... una estàtua de la deessa Hebe, i també em va agradar molt un quadre que era molt raro, d'una dona que estava com executada per haver sigut lladre, i estava penjada amb les seves joies, i a la vegada era un quadre que era com sexy, era molt raro, era pertorbador, necròfil. Has anat a la xocolateria Sant Ginés? No. Has vist el Jardí de les Delícies? No ho sé. Crec que no ho sé. Quin és? On està? Ara no ho sé. Bueno, total, que Colin Firth al final feia 61 anys avui. Algú ha dit 60, Carme Fible, doncs com sempre s'ha quedat a un any, i DJ Andròmina l'ha encertada. Molt bé, bravo! DJ Andròmina, un fort aplaudiment per ell. Ara no trobo... Bueno, no trobo. Poso un cop de puny. Un llatigasso. O música de Benny Hill per ell. El Jardí de les Delícies, Quadro del Bosque. Vale, deixem-ho mirar. Del Bosco, perdó. El Jardín de les Delícies. El Jardín de les Delícies, Quadro. A veure si l'he vist, perquè ara no me'n recordo si l'he vist pel nom. És aquell que està fet de tres quadros, eh? Jo juraria que no. Que aquest... O no l'he vist, o com que anàvem amb pressa... Bueno, no sé, és que era molt gran el museu, i el que anàvem més va cansar. I no vam poder veure tot el detall de tot. I mira, hi havia galeries enormes que no hi vam passar. Així que segurament m'ho vaig perdre. Un altre dia ja tornaré, quan jo pugui. Ja tornaré. Què estàvem fent? Ah, sí, estàvem parlant dels aniversaris dels famosos. Molt gran, és com quatre vegades el museu d'aquí, del MACBA. Els negocis, bé, suposo. Estan en procés. A veure si porten alguna cosa. A veure... se'm sent bé, dieu, no? Doncs vinga, seguim, perquè està agafant el micròfon de l'iPhone, no està agafant el micròfon aquest. Vale, aquest, bé, avui no val. No sé per què. He de reiniciar, suposo, perquè s'arregli.
Segueix la festa. Avui també fa anys. Qui més fa anys? Ara vos ho dic. En Ryan Phillip, que va fer la Estudio 54. Estudio 54, bàsicament, és la més famosa que va fer, jo crec, aquest tio. Bueno, i alguna d'aquestes de ser lo que hicisteis el último verano, Crueles Intenciones, Marea Roja, diverses pel·lis, però últimament no tantes, no tan conegudes, no? Com que ha caigut una miqueta de fama, ja no és el que era quan va començar. Potser perquè tampoc està tan guapo, jo què sé. Se sent molt bé, dieu. Ah, doncs mira, si us rebo saber, no em compro el puto micròfon aquest. Alguna no, la primera. Ara no sé de què ve això d'alguna no, la primera. Total, que en Ryan Phillip, aquest noi, fa avui 47 anys. Aquest noi, Ryan Phillip. A veure si puc trobar una foto. Ryan Phillip. Aquí està. Ryan Phillip. Ara està, doncs, més o menys, no sé quina pinta deu fer ara, més aviat així. Hola, soy Ryan Phillip. Quizá me conozcan ustedes de la película Estudio 54. O también por ser lo que hiciste el último verano. Aquí estoy cuando era más joven y famoso. Millor que amb el micro, no crec. Home, el micro és bo, el micro val 90 euros, No és un micro xusco cutre. Una altra cosa que jo potser no el configuri com hauria de configurar-lo. Bueno, total, que en Ryan Phillip. Avui també fa anys, ni més ni menys que... Guy Ritchie. Guy Ritchie és un director. Guy Ritchie. S'escriu G-U-Y. Guy Ritchie. Com Guy Bruch, no? No es deia Guy Bruch? Guy Bruch. Guy Ritchie, aquí el teniu, aquest home que és director. Sabeu quants anys fa aquest home? Aquí crec que està més jove. Ara deu estar més com tirant cap aquí. O més tirant cap aquí. Aquí es fa uns anys. Estava més primet, també, També és un tio elegant. També és un tio elegant. Sèrio. Bueno, aquí està una miqueta somrient. Però no és de somriures molt, molt desenfrenats. Ei, cor petit. Quants anys fa aquest home? Doncs ara us ho dic. 53, perquè veig que no hi ha molta emoció pel seu aniversari. Després fa anys Elisabeth Gelabert, 79, i aquesta noia, doncs, és pel·lícules espanyoles, com a Rosa, aquesta pel·lícula és curiosa. Està curiosa. I jo què sé, fills meus, Chris Columbus, director de cinema també, que va dirigir, jo què sé, les pel·lis de Harry Potter, no? 63 anys. Chris Columbus també va dirigir altres coses com ara... Se suposa que farà un reboot de Gremlins, un reboot de Nosferatu, mare meva, bueno, un reboot, un remake. I ha fet pel·lícules molt famoses, aquest tio. Així per sobre, no veig uns aniversaris de famosos massa més emocionants, però bueno, vaig ràpid mirant-ho, tampoc no estic mirant-ho en detall. Sí, res, ja està. Fins aquí aquesta secció fantàstica dels aniversaris dels famosos. Bravo! Un aplaudiment per mi. Bueno, és que els aplaudiments no són els tinc, però... Però bueno, posarem aquesta música de Bola de Drac per acabar la secció. Molt bé. I ara...
Continua la festa, continua l'emoció del matí amb... Jo què sé. Podríem mirar si han posat a les plataformes de streaming? Sí, mirem-ho. Doncs veiem. Avui... A Filmin, pues unes pel·lícules que tampoc són per tirar coets. Ataúd de cristal. Una actriu que puja a una limusina que l'ha de portar a un premi, però el viatge es veurà truncat per una sèrie de circumstàncies que faran que passi la pitjor nit de la seva vida. Vale? Queda com atrapada en aquest cotxe. Pues no sé, no l'havia sentit mai a parlar. Després, Nuestra canción de amor, una pel·lícula amb la Renée Zellweger. Aquesta pel·li la vaig veure en el seu dia amb Bob Dylan, que hi sortia. La música era de Bob Dylan. Ah, jo l'he vista, però no me'n recordo de res. Això és de fa 11 anys. Crec que estava bé. Crec que estava bé, però jo no me'n recordo de res. I res, tampoc és que facin unes pel·lis molt, molt emocionants avui. Heli, una pel·lícula no sé d'on carai és. Un drama. I res, a Movistar, pues, la sèrie Arma Letal, La Muerte Tenía un Precio, coses antigues. Anem per plataformes que tothom tingui, jo que sé, o que tingui més gent, el Prime Video, per exemple, no? Poliamor para principiantes, han posat, que és una pel·lícula espanyola de no fa massa. I jo que sé, així conegut, no veig res. I ja està. Jo crec que no destaco massa més coses. No, no hi ha coses molt emocionants, que diguem. I el de Netflix, on està? No ho veig. Netflix... On ets, Netflix? Netflix, avui, 4 títols, temporada 6 de Lucifer, i res, una cosa que es diu Kate. Kate. És una pel·lícula o una sèrie? No em queda molt clar. Pel·lícula, amb en Woody Harrelson i Mary Elizabeth Winstead. Després de ser enverinada sense remei, una criminal té 24 hores per venjar-se dels seus enemics i, mentrestant, forma un vincle inesperat amb la filla d'una de les víctimes, de les seves víctimes anteriors. Quines coses, eh? Quina història. Què és Kerp? Has dormit poc, Jaume? Jo, Kerp? No, no he dormit... No sé quan he dormit. Quina hora d'haver anat a dormir? Entre la 1 i les 2, m'he aixecat a les 7, he dormit 5-6 hores. Ah, que no estava llegint el xat, vale, vale. El secret de la piràmide. Ah, sí, això era de Chris Columbus? Pues sí que era bona. Va a la seva bola avui. Avui està concentrat en la informació que li passa. No em passa res, estic bé. Estic més despert que altres dies. Estic com... De cop i volta tinc moments d'entusiasme màxim. Estàs, va, bé, bu. Ah, vale. Això sí. Estic passota. Doncs pues no sé, no té mala pinta aquesta pel·lícula que es diu Kate. Aquí us la poso, l'han posat a Netflix. Té bona pinta, vaja. Ara, que després sigui un podriu, a mi no em mireu, jo no tinc la culpa. Això no val res, jo què sé. Bueno, és que és així com un s'ha de prendre la vida. Algo li va passar a los madriles. Sí, no. A Madrid
Val a dir que sembla que la gent són una miqueta més amables, a menys de mitjana, en els restaurants solen ser més amables. També diguem que jo crec que va a restaurants que cuinin bé, és a dir, és més, no passa tant que et trobis merda de puestos. Almenys és la sensació que dona. Altres coses bones que té Madrid és que veus molt l'horitzó i veus molt el cel obert. I què més? Ja està. Jo estic esperant a veure amb moltes ganes les properes estrenes d'enguany Velvet Underground de Todd Haynes, Halloween Kills de David Gordon, Spencer de Pablo Larraín. Carai, tu, molt bé, amb els directors i tot. Hola, Monique Andel. Hola, Monique Andel i sus emojis. Jo també trobo molt amable la gent de Madrid, molt educats, la dels restaurants i botigues, etc. Sí, en veritat, jo crec que sí que es nota un millor tracte, jo crec, que aquí a Barcelona. Que aquí a Barcelona sembla que et fan un favor per atendre't a vegades. Buenos días, a ver si me animas un poco al Jaume, que está un poco esquerp. La Mònica Andel sempre m'anima. Ai... Ai, la Moni. Estan menys crispats. Què significa esquerp? Esquerp. Què significa esquerp? Titititim. Jau, te queremos. Gràcies. Esquerp és uranio. Uranio. Pues vale. Algú té una cosa que es diu Fubo? Fubo TV? Ho teniu algú? Fubo TV? Crec que era gratis, pot ser que es fos gratis. Fubo TV? Está uraño hoy, algo le ha pasado en los madriles. Què és Fubo TV? Mira, val 4 euros al mes i tenen sèries, dibujos, programes i més. Vale. Tenen moltes sèries i tal. Bueno, però és com un Netflix. Sí, però no quiere contarlo. A mi no m'ha passat nada en Madrid. Mònica Andel ha canjeado, treu o posa barret. Pues ya está. Seguimos con entusiasmo. Gracias por este cambio de sombrero que me va a venir muy bien. Antumeu. A veure, està tot això obert al màxim. Continua la festa. No tinc les ulleres de sol avui. Bueno. Si és en Tomeu de Barcelona. Si estàs per a bailar. Ah. Estas són mis gafes de leer. Deberías tirarte un bailecito. Bueno, falta música. Es que esto es un baile sin música, no. Ahora me pongo algo de música. A ver, ¿qué me podría poner? ¿Qué me puedo poner de música? A ver... Estoy buscando alguna música... Ha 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 ha!
¿Cómo que el Hobbit? Hombre, gracias por los 5 bits, Mónica Andel. 5 bits son como si me hubiera dado 3 céntimos. Es... Muchas gracias. A ti no te llevo al Pachá. Bueno, en el Pachá... Yo causo sensación en el Pachá, ¿eh? En el Pachá me conocen muy bien a mí. Vayan. Baile, baile, baile. 1, 2, 3, 4, 5 bits. Molt bé, eh? A veure si preneu exemple de la Mònica Andel, que em fica monedetes al tanga mentre ballo. Ja ho és VIP en el Pachá. Shakira. Shakira. Bueno, pues sí. ¿Por qué no decirlo? Sí, sí que soc VIP en el Pachá. Tinc imatges meves ballant, però ja buscarem un altre dia. Gracias, gracias. Muchas gracias. Ay, disculpen. Pues nada, seguimos. ¡Es un fistro de Odená! Vale, a ver, un fistro de Odená... ¿Per on anàvem? Ah, sí. Ara toca mirar els diaris. Vinga, va, anem a mirar una mica els diaris. El periódico de hoy dice... El diari Ara diu... L'acord per a l'ampliació del Prat va ser verbal. L'ampliació fallida. Història de com s'ha esfumat una inversió de 1.700 milions. I per què collons ha fallat, això? Aena falla en la utilització de la tecnologia. Un autobús de TMB ha topat aquest matí amb una furgoneta a la Diagonal de Barcelona. El xoc ha deixat 5 ferits lleus, 4 dels quals usuaris de l'autobús. 2 viatgers i el conductor de la furgoneta han sigut traslladats a centres hospitalaris. Te iba a crear un clip, pero no me dejó. Vaya, hombre. Entonces llévame al Pachá. Pero ya está abierto el Pachá. Haz clip, Mónica Andel, del baile. Pero no sabe hacerlo. 20 anys de l'atemptat que ens va canviar tots, les Torres Gemeles. La guerra a l'Afganistan, un pur teatre, diu aquest diari. Bueno, un rotllo. Una de cada 10 platges catalanes pot haver desaparegut d'aquí a 15 anys. Home, no desapareixeran, es quedaran més endavant, no? La platja seguirà estant-hi. Si de cas es menjarà la platja, però hi haurà més terreny enrere, que pot ser la nova platja. O no, no sé, jo no, igual no hi entenc, eh? No, así que tienes la oportunidad de llevarme el próximo año. Bueno, venga, va. Però per a llevar a la gente a discoteques i per fer aquest tipus de vida, tengo que triomfar antes en el Twitch. Si no triunfo, mi vida va a ser esclavitud, sacrificio y miseria. Está bien la entonación teva cuando llegues las noticias, rollo 30 minutos. Pone el baile en las peticiones de canjear bits. Bits. ¿Es pot fer canjear bits? Bits o monedas d'aquestes, pinsonita. Porque per pinsonita no ballo yo. Per algú de pasta, sí. A veure, on està això? Esclavitud, sacrificio i misèria. Honor i glòria, Jau. Tu eres exitoso, tienes que decirlo desde ahora. Soy exitoso. Ei, soy exitoso. Se llama PNL, sí, ya lo sé. PNL. Sí, sí, ya lo sé. Me pasé muchos años diciendo... Tengo... Nada, no lo voy a decir. Mira a cámara. Soy exitoso. Hola, soc exitós. Soc exitós. Ei, soc... Hola, bon dia. Soc exitós. Us agrada el meu porc? I... Exitós. Exitós.
Dilo a la cámara, sexy. Bon dia, amics. Us volia dir que sóc una persona exitosa. Exitosa! Exitosa, perquè us excito. Sóc exitós. Sí, a la càmera del Zoom. Vamos a ver si la tinc preparada, la càmera del Zoom. Ja ho teu bé, de xuscos. Bueno, más o menos. La tengo preparada, más o menos. A ver, aquí. Hola, amics. Sóc en Jaume, Mr. Jau, Jaume Fible, i vinc aquí a dir-vos que sóc una persona exitosa. Exitosa. Sóc un tio exitós. Perquè tinc tos. Exitós. Sí, sóc molt exitós. Sóc una persona exitosa i res, en breu seré un dels personatges més coneguts a nivell, de moment, nivell nacional de Twitch, però després ja anirà a poc a poc la fama arribant a altres països, no? Gràcies a Mònica Andel, que em farà d'ambaixadora a les seves terres, triomfaré a tots els països d'Amèrica Llatina i ja està. I aviat, bueno, no és que ja aviat, és que ja ho sóc, ja sóc exitós, sóc una persona exitosa en camí a l'èxit. Ja estic en el camí de l'èxit. El camí de l'èxit va començar quan vaig néixer, però va fer una acceleració quan vaig apuntar-me a Twitch, my friends. Ah, no sé què li ha passat, el porquet s'ha quedat com... s'ha quedat sense aire, no recupera l'aire, què li passa? Què li passa? S'ha quedat... Ai, bueno, és igual. Ja està. Sóc tan exitós que el porquet s'ha quedat sense... s'ha quedat ofegat. Bueno, una persona us vol dir... us vol enviar una benedicció. Una persona, un amic de la casa. És en Bendicin. Bendito sea y todo. Bendito sea y... I ja està. Continua la festa. Canvio de diari, perquè aquest diari ve una miqueta avorridet. Anem a veure, jo què sé, anem a un diari més grandiloquent, La Vanguardia. La Vanguardia. AENA va defensar afectar espais protegits des de finals del 2019. Aterratge forçós independentista, diu aquí la seva opinió de no sé qui. Aragonès reclama el traspàs de la gestió dels aeroports catalans. Quines coses, eh? Aquesta finestra és de fusta, no? Sí. Como mi mamá me dice, hija, no eres pobre, eres rica en glóbulos rojos y blancos. ¿Ah? Qué profundo. ¿No marcha el calor? Que si marxa el calor per la finestra de fusta? No ho entenc. És una finestra molt vella, la veritat. Faria falta canviar-la. Però bueno, tampoc és... això és un lloc que tinc llogat. No és casa meva, jo què sé, i tampoc és una cosa que tingui el meu espai propi, és una cosa que tinc temporal. La cara oculta del teletreball, més hores i menys comunicació. Ràbia i indignació en el col·lectiu LGTBI per una mentida que ha fet molt de mal. La fugida d'Estats Units envalentona la jihad mundial. Després hi ha un munt de notícies d'assassinats, que no les llegiré, i després... un milionari s'imposa a Marroc i enfonsa l'islamisme governant. La pujada de temperatures provoca que els animals canviïn de forma, com els Pokémons. Ves al web del safareig. Vale, ara boig.
Què vol dir que canvien de forma? Per exemple, animals que normalment havien anat amb una postura, ara van amb una altra. Curiós, eh? I la forma del bec, coses així, els hi canvien per la calor. Quines coses. El mar devora el litoral català. Alguns trams de les platges perden entre 7 i 8 metres. I etc. Moltes coses. No està molt divertit. Va, seguim amb els diaris o anem ja a les pel·lícules? Què voleu? A la web de safareig. Vinga, va. La web de safareig, en blau. Notícies de famosos, Casa Reial, televisió i virals. En blau. Imatges inèdites de Lluís Marquina de TV3, irreconeixible. Què fa ara? Qui és Lluís Marquina? Jo em pregunto. No sé qui és. Com que no sé qui és, no el poso. Següent tema. Les dues fotos virals de Letícia en biquini que preocupen a Zarzuela. Ui, sí, quina preocupació. Ai, Déu meu, la Letícia en biquini. Ui. És molt fort, eh? És molt fort. Ja torno a estar esquerp. Aquí tenim les fotos de la Letícia en biquini. Déu-n'hi-do. Quines fotos tan terribles, my friends. Heu de fer secció setmanal Nostàlgia TV3 a Menjau. Bueno, ja hi ha una secció setmanal, passa que no s'hi presenta mai, que toma, no és sèrio. Següent tema. Pànic a Telecinco. Fa fora Cristian Gálvez i fa una jugada perillosa. Oi? Carles Franzino, fill, recorda Jordi Rebellón. Foto del 2007 a casa del seu pare. Vale. Toni Cantó anuncia que torna amb Albert Rivera. La xarxa col·lapsa. Hòstia puta. Col·lapsa de què? De gent morint-se, no? A Albert Rivera no li ha anat malament fora de la política. Va trigar molt poc en aconseguir la seva primera feina amb cara lluis, entrant al despatx d'advocat Martínez Echeverría i Rivera. També va presentar un llibre de memòries polítiques que va ser massacrat per les xarxes i la crítica. I recentment vam conèixer el seu darrer projecte, director d'un màster de lideratge polític al Centre d'Ensenyament Superior Cardenal Cisneros. Quan acabi amb el llibre m'hi poso en sèrio. Eh? Ah, vale, vale. Ja. Uf, pues vaya merda. Molt interessant no és aquesta notícia. Andreu Buenafuente marxa de la televisió amb Sílvia Abril, la sogra i la filla Joana. Inés Arrimadas embarassada del segon trimestre, amb Griso escup contra la diada. Oi, seguidora de Risto Mejide, molt agraïda per ensenyar-li un racó de Catalunya. La impagable cara de Letícia quan una nena la abraça sense distància, cridant. Hòstia, jo ho he de veure. A veure si es veu la impagable cara. Però si no es veu res, això és un engany. Vaja merda. Buenafuente marxa? No sé on marxa. Aquí estic mirant i no veig ni impagables cares ni hòsties. Aquí, aquí. Ara, aquí està la impagable cara.
I què té d'impagable? Anem a tornar a veure el vídeo? A veure... Yo soy Leticia, ¿y tú? ¡Ah! Buena Fuente marxa de televisió, no pot ser veritat. No ho sé, no, clar que no, marxarà de vacances. Si marxa amb tota la família, on ha d'anar? A la playa. Sonsoles Onega, molt enfadada. Un micro obert desvela la seva altra cara. Quina cara. Sonsoles Onega, Onega. Sonsoles Onega. Un micro obert desvela la seva altra cara. Es veu que va dir... Joder, pues macho. Ya bueno, pero es que de verdad. Déu-n'hi-do. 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 És molt fort el que va dir. No li importa a ningú, però és molt fort. I res, una merda el diari avui. Vinga, anem a mirar les pel·lícules que s'estrenen i anem ja a coses més interessants. Les estrenes del dia! Espera, espera. Necessito música de les estrenes del dia. Les estrenes del dia! Ja està. Uf, intento donar-li, imprimir-li un ritme nou en el programa. A veure... Ja està. Uf, és molt cansat ficar-li ritme al programa. A veure, següent tema. Anem amb el diari, anem a veure bueno, anem a veure les pel·lícules del dia. A veure, Vale. Quina mina de gif animats. Aquest ritme trepidant et deixarà exhaust. Sí, sí. Anem a veure la secció del cinema. Tan meravelloses com... Con quién viajas. Fixin-se en el pòster. Con quién viajas amb Salva Reina, Ana Polvorosa, Pol Monen, Andrea Duro. I diu aquí el pòster, diu... Un viaje compartido, inolvidable, muy a su pesar. Vale? Tema. Cuatro desconocidos que queden al centre de Madrid per anar en cotxe a Cieza, Múrcia, gràcies a una aplicació de viatges compartits tipus BlaBlaCar. Durant el trajecte, els passatgers xerren sobre aspectes de la seva vida per trencar el gel. Tot flueix bé fins que el conductor sembla una cosa de fer. El viatge resultarà més divertit del que esperaven. El diari El País diu que la primera part de la pel·lícula està a prop de l'espant, els intèrprets fan el que poden, a la segona meitat millora una mica. Total, que és una pel·lícula mig dolenta, segons El País. La Razón diu, òpera prima més que correcta. El periòdico diu que el guió ho és tot a la pel·lícula i que els actors s'esforcen per fer-ho, per tirar-ho endavant. Fotogrames diu que aquest director debuta amb un sobre... bueno, amb bona nota. El micròfon no va? Com que no va? No se'm sent ara? Ara volen que m'estiri. Ah!
està. Què més? Espera, m'asseuré una miqueta més còmode. Ara... a moments tremola, el micro tremola. Almenys a mi. Oh, aviseu-me si us tremola el micro. Ai. Hi ha hagut un moment tremolós, però ja va bé. Vale, vale, doncs vinga, doncs seguim amb el micro. Matrix, ahir vaig veure el tràiler amb el mòbil, en el metro. Ai, en el metro, en l'AVE. I sí, sí, molt xulo, tràiler. Millor que, es veu millor que la 2 i la 3. Bueno, sembla una cosa de, que s'apropa a la primera part. Ara no se'm sent. Coi, que ara no se'm sent. Ara sí. Però sí que va malament la cosa, no? És que encara no entenc per què no funciona el micro, eh? De veritat que no ho acabo de pillar. Aquest micro sempre ha anat bé. Hola, micròfon. Hola, micròfon. Entusiasta, entusiasme. A veure, que m'han passat un clip. No sé si m'agrada aquest vídeo. Tinc que pensar sobre el tema. En fi. Segueix. Segueix la festa. Doncs sí, problemes de buffer i problemes de tot. No sé què carai passa. Això d'on ve? Això és el cable de... Ui, no va. Ah. A veure... Aquí tinc un cable que em penja. Però no, ara no funciona. Bé, és igual, estem amb... Es veu bastant bé. Ja veig que de tant en tant es penja la càmera. Sí, algú li falla, no sé què li passa. Bueno, estic carregant l'altra càmera perquè no ens passi més això. Digues quina és l'estrena que aniràs a veure tu. Després mirem lo de Matrix. Després mirem lo de Matrix. Però és que si poso lo de Matrix... ja tindrem problemes amb el copyright una altra vegada. Me caig la mar. Què diu la Mònica Andel? Bueno, va, anem a mirar el tràiler de Matrix. Ja està, anem a mirar-lo. Vinga, va, anem a mirar-lo. És igual, sigui el que sigui. ¿Cómo conecto la EpoCam con el cable? Porque se me conecta directamente por Wi-Fi. Hombre, pues mujer. Tiene una opción la EpoCam que pone USB.
A veure, vas a l'EpoCamp. Collons, tots els, tinc tots els mòbils descarregats, els que faig servir per emetre. Algo falla, de les càmeres. Sí, algo falla. A veure, aquí tenim l'EpoCamp. EpoCamp. ¿No ve usted que hay una ruesca, una rueca aquí arriba, una roca, una rueda de configuración? La toca y ya te surt aquí la opció de USB. ¿Ve usted? Tiene wifi, USB. Mire, mire usted. Mire, a ver, mire. Ve. Wifi, USB, NDI, normal, buena o máxima. De calidad. Eso sí, porque tengo el EpoCamp de pago, ¿eh? También se laguea el audio. No sé si es la señal, ¿eh? No sé si es internet o qué es. Bueno, va, anem a mirar lo de Matrix. A veure, hola, se sent ara? Hola! Hola, amigos! No se oye bien, no se sent bé, no se veu bé. Digue'm-me. Mare meva, quin desastre. Ara l'àudio va per wifi. També va amb mòbil. Jo ja no entenc res. Ara es veu bé? Vale, doncs ja està.
i vaig a veure si puc connectar l'altra càmera com a secundària amb l'altra, a l'altra... Allà, en l'altre camí. A veure, càmera 2. I webcam. Vale, sí, aquí està. Segueix funcionant la càmera, però va lenta, no sé què li ha passat a l'altra càmera, s'ha quedat lenta. Bueno, és igual, doncs de moment tirem amb aquesta i que sigui el que Déu vulgui. Ala, això ho parem. No sé quant de rato durarà bé, però avui anem molt malament de càmeres, no sé què passa. Seguim amb les pel·lis, no? Ah, bueno, no, anàvem a mirar-lo de Matrix. Vinga, va, Matrix. Matrix 4. Trailer en español o trailer oficial subtitulado. Vale, poso el trailer oficial subtitulado. Poso Chrome, no, Edge, aquí està. I ara espereu que preparo la webcam perquè no se'm veia aquí. Fuente, dispositivo de captura de vídeo, Droid Cam, Epocam, i em poso aquí baix, un momentet, perquè això... Per cert, amics, que ja és la data oficial, ja està la data oficial de la presentació de Chuscos, de presentació del Superport, perdoneu, amb actuació del grup de Chuscos, que és el grup del nostre, bueno, el meu grup, del meu germà i meu, val? Us ho he de posar per algun cantó o altre, això, espereu, on està? A veure si ho trobo, a veure si ho trobo. Twitter, no? Twitter, deu estar per Twitter, això. Ai. Aquí està, sí, efectivament. Jaume Fible i Raimon GBF, GBF, val. Doncs estarem presentant el còmic, farem una actuació del grup de Chuscos i firmarem exemplars. El proper dijous, dia 16, a 8:15 de la tarda, a les 7:30, a la botiga La Llama. La Llama, carrer Villarroel, número 34. La Llama Store. L'esdeveniment es podrà veure en el Twitch d'Underbrain i de La Llama, i segurament algun altre lloc, però no ho sé. En tot cas, my friends, el més important seria que vinguéssiu en directe, perquè serà bastant més divertit que veure-ho per Twitch. Si voleu un còmic del Superport dedicat i a més gaudir de la nostra presència personal, el nostre encant, la nostra, no sé, la nostra bellesa, les entrades no es venen per Ticketmaster perquè és gratis. És gratis, fins i tot és gratis. Això sí, hi ha un aforament limitat, amb la qual cosa jo de vosaltres, si voleu agafar lloc, vindria una miqueta abans. Si no, us faran esperar fora, a l'assignatura. No podreu veure el xou dels Chuscos. Sembla que poden cabre 15 persones, màxim. No us preocupeu, que segurament hi haurà lloc, però bueno. A veure... Aquí ens envien un GIF. Ui. Sí que sembla un hobbit. Qui ha fet això? El podem guardar per quan algú se subscriu. Alegria Hobbit. Hem de buscar música de Hobbits per posar aquest GIF, no?
Anem a guardar-ho a l'escriptori, va. L'ha fet en Víctor, molt bé. Quins talents que tens. Bueno, després d'això anem a mirar el dichós tràiler de Matrix, va. On està? No el veig, tu. Creo que estoy echando tripita. Bueno, venga, yo creo que el tenía a punt. Ya se me están quejando por trailer aquí. Trailer 4. La pantallita. Cállate, hombre. No acabo d'entendre. Bueno, The Matrix 4 trailer. Trailer oficial, venga, va, aquest és oficial, que està a la Warner, venga. Ara sí. Preparats, llestos, ja. Matrix, la primera? No, no us heu enterat que hi ha una nova continuació de Matrix, que s'estrena el 22 de desembre. Vale? Aquest mateix any s'estrena una nova part de Matrix. Després de la trilogia original, que acabava tot com el Rosari de l'Aurora, hi ha una continuació. Bueno, no acabava tan malament, acabava bé en alguns sentits. És igual, anem a veure-ho. Thomas? You seem particularly triggered right now. Can you tell me what happened? I've had dreams. Hombre, ¿cómo conocí a vuestra madre? Am I crazy? Mira, John Wick, sure. We don't use that word in here. Hombre, bona música de Jefferson Airplane. Més motius perquè salti el copyright. Hi. La Trinity, que està tan fresca. Ja estem amb les pastilletes. If you want the truth, Neo, you're going to have to follow me. The only thing that matters to you is still here. I know it's why you're still fighting and why you will never give up. You don't know me. No? Years to be going back to where it all started, back to the Matrix. Pell de gallina, pell de pollastre. No hi ha una broma final?
Pues està, jo crec que està, es veu superimpressionant la pel·li, jo no sé si després serà tan bona com sembla, però a mi em sembla que sembla molt bona. Bueno, frases que són transcendentals i no diuen res, bueno, també està bé perquè tampoc és que xerri molt del que està passant a la pel·lícula, i tot i així és un tràiler llarg que surten moltíssimes coses. Això també té mèrit, que normalment els tràilers et despotriquen tota la pel·lícula, te la xafen absolutament tota. Aquesta, per lo menos, és un tràiler espectacular i llarg i no t'està xafant la pel·lícula. No sé, en realitat es podien fer molt bones històries amb això de Matrix i continuar... Si es tenia una mica d'imaginació, la possibilitat de continuar la història no era algo tan impossible, malgrat el final que tenia la tercera. Poden passar mil coses que puguin donar lloc a una continuació, així que... Adeu, Nostàlgia Pop, gràcies per venir. Que els déus et beneeixin. La paraula faig, ja sabeu que no està permesa, no la permet Twitch, i tinc que permetre, cada vegada que la dieu, he de donar-li a permitir. Aquest diumenge faig directe espectacular, molt bé. Sobre els barrufets, vale, doncs ja, si fa falta algú que vagi, ja m'avisareu. Continuem amb les pel·lis d'estrena d'aquest divendres, perquè aquesta de Matrix és pel 22 de desembre, falta una mica. S'estrena també una cosa que es diu Cocktail Explosivo, pel·lícula d'Estats Units, amb Karen Gillian, Lena Headey, Carla Cugino, Michelle Yeoh, Angela Bassett, Paul Giamatti, Chloe Coleman, bueno, molta penya, director Nebot Papuchado, Papichulo. És una pel·li d'acció, thriller, aquí està, Gunpowder Milkshake. També he vist el tràiler i era tipus Matrix, amb moltes explosions i molta cosa. No sé què tal serà. Diu Eva, Karen Gillian és el més important a la turbulenta vida de la seva mare, Scarlett, Lena Headey, però els seus enemics obliguen a Scarlett a fugir abandonant-ho tot, incloent la filla. Anys més tard, Eva es converteix en una assassina a sang freda, seguint els passos de la mare. Després de perdre el control en una missió, posant a una nena innocent de 8 anys en perill, Eva no té més remei que enfrontar-se sense escrúpols als seus antics compinxes. I no té més remei que tornar a intentar ajudar-la. No acabo de llegir-ho, això. Per què em sona com si ja hagués parlat d'aquest argument? No és igual que una història que he llegit ara d'una que estava enverinada? Ai, Déu meu, se me'n va la olla per moments. De veritat que se me'n va el cap, eh? Tinc la sensació de que acabo de llegir-ho, això. Bueno, el tràiler era molt espectacular, vaig veure'l també. Era tipus aquest de Matrix. No tant, potser, però... L'escena de la família, diu així, és Quién es quién, traduïda. Una pel·lícula francesa de... Bueno, de francesos, veieu? És una comèdia amb tema fantàstic. Un matí, els Morel es desperten amb un gran problema. Descobreixen que les seves ments s'han intercanviat i que cada un està atrapat al cos d'un altre membre de la família. Vaja, s'han fet moltes pel·lis així, però no amb tota la família. Això és una novetat. La xatxa, de 6 anys, està en el cos del pare. El pare, en el cos del seu fill, adolescent. El fill, en el cos de la germana gran. I la germana gran, en el cos de la mare, i la mare, en el cos de la xatxa. De xatxa. El fill. Bueno, ja m'he liat. T'has perdut, ells també. I això només és el principi. Bueno, pot ser divertit amb aquests canvis de personalitat. Diu el diari, diu Cinemania, que una cosa que en principi podria fer mandra acaba sent molt divertit, vaja, entre la tendresa i lo arriscat. El fotograma es diu que és una proposta familiar que passa de comèdia escatològica a sàtira conjugal. Un combinat mil vegades vist, però servit amb gràcia i eficàcia. O sigui que té bona pinta aquesta pel·li francesa. Sembla una xurrada, però ben feta, tu. Següent tema. Una pel·li que es diu Worth.
Michael Keaton, aquí el veieu, Stanley Tucci i Amy Ryan. Vale? De què va això? Jo què sé, fills meus. Diu que va dirigida per Sarah Colangelo, amb Michael Keaton, Stanley Tucci, Amy Ryan, Tate Donovan, Laura Benanti, bueno, una sèrie de gent. Drama polític, biogràfic, i judicial i d'advocats. Vale? Diu així, el diari El País diu que no sé, sembla que parli bé, perquè es comencen a servir paraules fent-se els intel·lectuals i no sé segur si està parlant bé o malament, saps? No, està parlant, crec que bé. El periòdico la deixa regular. Diu que és una pel·lícula manipuladora. Hàbilment manipuladora, això és positiu, sembla. Però que no és gaire interessant, el personatge, diu. Després, Cinemania la deixen bé, 3 estrelles, com a mínim. Això és un aprovat, no? I, bueno, doncs res, que Michael Keaton no fa molt bé, vaja. Un drama polític que no sé, a mi no em tira molt, la veritat. Una altra pel·lícula que es diu Adiós, idiotes. Adieu les cons. Adiós, idiotes. És una comèdia dramàtica sobre discapacitat visual. Difícil fer comèdia amb això, però mira. Quan José Trapet s'entera als 43 anys que està greument malalta, decideix anar a buscar del fill que es va veure obligat a abandonar quan ella tenia... anar a buscar el fill que es va veure obligat a abandonar quan ella tenia 15 anys. La seva recerca la farà conèixer en JB, un cinquantó en plena depressió, i el senyor Blin, un arxivador sec amb un entusiasme impressionant. Els tres s'embarquen a la recerca del fill. Ja ho has vist, Tiempo de Shyamalan? A mi em va agradar bastant. No l'he vist encara, però la veuré quan pugui. Aquesta pel·lícula francesa d'Adiós, idiotes, té bona pinta també, comèdia dramàtica. La majoria dels crítics la deixen bé, menys The Guardian. Però el periòdico, Cinemania, Paris Match, The Times, totes aquestes el deixen bé. No sé, no té mala pinta, jo que sé, fills meus. Els actors són Virginie Efira, Albert Dupontion, Nicolas Morri, Adèle Gaillot, no sé llegir francès. Següent tema. Ostres, queden moltes pel·lícules encara. Una pel·li de dibuixos, es diu José, el tigre i los peces. Aquí també tenim una pel·lícula de dibuixos sobre discapacitat, pel que veig. També la noia va en cadira de rodes. El tema és... A veure si hi ha més dibuixos. Mira, aquí hi ha més fotos, mira. Sempre m'oblido que hi ha més imatges a vegades de la pel·lícula. Bueno, només hi ha dos. Ah, no, mira, aquí hi ha un altre pòster. Bueno. Doncs, pel·lícula d'animació japonesa de l'any 2020. Suneo és una estudiant universitària que coneix la José, una jove que rara vegada surt de casa perquè no pot caminar. Cinemania diu d'ella, per sort aquest anime esquiva amb elegància el tema merengós, tot i no escatimar moments de dolçor en el seu guió i la seva posta en escena. Anime romàntic amb tendresa i amb verí. Screen Daily diu encantador i desvergonyidament melodramàtic. The Guardian diu emotiva, inofensiva, adorable, però en la seva representació de la discapacitat una mica discutible. I que es veu que té un giro que no t'esperes. O alguna cosa així. Següent pel·lícula, Blue Bayou. Blue Bayou, pel·lícula d'Estats Units amb direcció de Justin Chan, guió de Justin Chan i protagonitzada també per Justin Chan. I també Alicia Vikander, aquesta noia que va fer Tomb Raider i que s'assembla a les Rimades. Aquí la teniu. Bueno, més guapa que les Rimades, però s'assembla una mica. En Justin Chan, aquí. Ah! Ah, Chan! Ai, aquest Justin Chan, m'ha fet estornudar.
Drama, immigració, racisme, adopció, família i drama sureño. Diu així: a Louisiana, un home adult de nom Antonio, coreà adoptat i criat als Estats Units, es veu obligat a enfrontar-se al seu passat. Molt bé. Té bones crítiques en general, pel que veig. Una miqueta dramàtica, sembla que és de plorar una mica. Següent tema. Perla en anglès, però és francesa la pel·lícula, vale? Pearl, un film de Elsa Amiel. És un drama amb Julia Fori, Peter Mullan, Matthew Amalric i altres persones. Muscle, suor i sacrifici, diu. 48 hores pel campionat mundial de culturisme femení, per al que Pearl s'ha entrenat durament, sota la dura mà del seu entrenador. Quant hi ha aquí? 70 centilitres. Sembla que no hi ha ni un litre, doncs. Déu-n'hi-do, és xula aquesta botella. Següent tema. Diu que la pel·lícula, bueno, està en general ben considerada. 4 estrelles del Confidencial, 3 i mitja de Cinemania, 3 del Periódico. En general parlen bé d'ella. Un drama sobre culturisme femení. Toca't la pera. Aleshores, un drama familiar de culturisme femení. De cop i volta, quan està a punt de fer participar en el torneig, apareix la seva exparella amb el fill i, bueno, vés a saber què passa. Següent pel·lícula que s'estrena avui. Va, que ja queda poc. Ja només queden tres. Una que es diu Mis funciones secretas, és pel·lícula de Suïssa, títol original, a veure si el podem llegir, Moscow Einfach, amb Miriam Stein, Philippe Graver, Mikkel Müller, bueno, és igual. A la tardor del 89, mentre el mur de Berlín està a punt de caure, la policia secreta vigila a centenars de persones a Suïssa. Víctor, un policia de bon comportament, s'infiltra en un grup de teatre de Zúrich per agafar informació sobre gent d'esquerres i elements subversius que estan col·laborant amb Moscou. És una comèdia d'espionatge, teatre, anys 80, que t'acabarà fent teatre, l'espia. Si és femení, es diu, si no, no, curiós. Sí, perquè és menys habitual que sigui culturisme femení. És menys habitual, per això ho dic. A un pas de mi, una pel·lícula que es diu A un pas de mi, amb una noia, un pibón a la portada, Joana Solano, A un paso de mi. Pel·lícula de Costa Rica, Joana Solano, Esteban Hidalgo, Gustavo Rojas, Flor Urbina, etc. Drama d'aventures. Diu així el tema. Tatiana, la Joana Solano, aquesta mossa tan sexy, és una periodista que, atormentada per les decepcions i la rutina de la seva vida, se'n va a Costa Rica en un viatge en el que descobrirà la pau interior i l'amor propi. Que maco. Bé, següent tema, va, que no queden gaires. Jo vull veure la de Candyman, tinc ganes de veure-la en el cinema. Vull veure Reminiscència també en el cinema. No m'importaria veure El Tubo. Vull veure la de Shang-Chi. De moment només he vist Free Guy en el cine. Està molt xula Free Guy. També m'agradaria veure de les d'aquesta setmana, la veritat que passo de totes. No passo de totes, però les veuré quan surtin en al Filmin o algun altre lloc, o al Netflix. Del cinema vull veure la de Shang-Chi. Em falta Shang-Chi, em falta Candyman. Malik no m'han dit que no era bona, no me'n fio molt, però bueno, m'han dit que no era bona. Jo la volia veure també, però m'han dit que no era bona. Reminiscència la vull veure també, d'aquest tipus Blade Runner.
Anet, aquesta pel·li musical, també m'he quedat amb ganes de veure-la. Em sembla que serà rara de collons, però bueno, eh? La vull veure també. Jo que sé, moltes pel·lícules em falta veure, no tinc quartos. El meu nebot ha vist Candyman i em va dir que és una puta merda. No m'enfio tampoc del teu nebot. No m'enfio. A veure, li agraden les altres parts de Candyman? Li agrada el cinema fantàstic en general? Li agrada el terror? Clar, hem de veure quin tipus de pel·lícula li agrada al teu nebot. Igual, jo què sé, igual és fan de High School Musical. O no sé. Que no sé, no. Jo crec que fins que no la vegi no puc opinar. M'estranyaria molt que una pel·lícula de terror sobre Candyman no m'agradi. És número 1 als Estats Units, la de Candyman, va ser, no? Sí. O sigui, no sé, tindrà uns mínims. I la premsa també parlava molt bé d'ella. No tinc ni idea. Però jo no sóc molt radical contra les pel·lícules. A mi em solen agradar la majoria. Que de què va Candyman, món imaginari, de una llegenda que explica que si dius Candyman, Candyman, Candyman 5 vegades davant del mirall, mirant al mirall, se t'apareix un paio amb un ganxo i se't carrega, bàsicament. I et mata. I tot és perquè era un esclau a l'època de l'esclavitud als Estats Units. Era un esclau que es va enamorar de... No sé si s'havia enamorat d'una noia blanca o alguna cosa per l'estil. I estaven tenint un romans, el van descobrir i el van agafar, el van lligar no sé on, i el van cobrir de mel i van fer les abelles, li van tirar les abelles per sobre, alguna borrada molt bèstia. I així va morir. I el seu esperit busca venjança, i que no sé per què mata la gent que diu Candyman. Potser perquè Candyman era una mena d'insult. Clar, quan el cobreixen amb la mel, li diuen Candyman, per això, perquè està fet, és un home de Carmel. Aleshores, dir Candyman és com insultar-lo. Per això apareix i no té paciència aquest home, amb les bromes. Suposo que per això és l'únic motiu que entenc que Candyman apareixi i et mati. Si dius Candyman, clar. No tens per què dir Candyman. Digue-li el nom de l'home, igual no et tractarà així. Total, encara ens queda parlar d'una pel·lícula, em sembla, l'última, que es diu Fauna, dirigida per Nicolás Pereda, mexicana. Dos germans, que es diuen Luisa i Gavino, van a casa els pares, a un poble de Mèxic, molt llunyà, i es queden encantats amb el nòvio. La família es queda encantada amb el nòvio de la Luisa, que es diu Paco. Actor com ella, perquè ell és famós i surt en una coneguda sèrie, aquesta famosa sèrie de Narcos, ¿vale? I, bueno, coproducció Mèxic-Canadà, drama familiar, una pel·lícula, una odissea estranya, agressivament estranya, diu el diari IndieWire. Té bones crítiques en general. En fi, no sé, una pel·li estranya, no? No tinc ni idea. Perquè té un amor amb la filla de la plantació. Ah! Clar, però jo el que no havia entès mai és per què quan deia la gent Candyman els matava, i ara ho he entès. D'alguna volta he fet una reflexió mental i dic, home, clar, Candyman és home de sucre, és com una burla de quan el van cobrir de mel. És normal que el tio apareixi i et mati, vull dir, és el mínim que pot fer, no? Candyman ve de... En realitat, Candyman, aquesta nova, és la continuació de la saga que va començar... jo crec que va començar l'any... ara us ho dic.
La primera pel·lícula és de l'any 92 i es diu Candyman, el dominio de la mente. Vale? I com que ja el copyright saltarà perquè hem posat el tràiler de Matrix, anem a posar el de Candyman a la primera part. I aquí veurem com era la primera part, la que va començar la saga. Have you ever heard Candyman? If you look in the mirror, you say his name five times. Veu com el cul, però... Anem a veure si el trobem amb una versió millor. Anem a veure si trobem una versió millor, perquè aquesta es veu com el cul. Candyman trailer 1992. I en espanyol, vinga, va, a veure si està en espanyol o amb subtítols, com a mínim. Mira, l'he trobada en castellà. Prové d'un còmic? Pues no, ve d'un llibre. D'un llibre de l'escriptor Kyle Baker, el que va fer la pel·lícula Hellraiser. I en el llibre no era negre, em sembla, el personatge. No tenia aquesta història del tema racial que li han posat, aquest del tema del racisme. Que aquesta pel·lícula nova de Candyman es basa molt en el tema del racisme. I per això ha sigut un tema que ha impactat Amèrica, també. Anem a veure el tràiler original. Mira, el nebot d'en Sam Raimi. Era molt bona aquesta pel·li, eh? En el seu dia era bastant bona. I Candyman 2, hi havia un Candyman 2 que, si no recordo mal, no em va desagradar. Candyman 2. Mira, aquí hi ha el tràiler, anem a mirar-lo també. La música era molt bona. Aquesta és la música de Candyman. I'm afraid not. But he lives in the mirror. You say his name five times, he's supposed to come. That's how we get you. You guys don't really believe that, do you? There's no such thing as a candy man. No me'n recordo de res. What if it's true? What if a candy man does exist? Did you see that moment? When his body was torn apart by something powerful. And what, your brother? I'm gonna find out what happens. No! No! There are no monsters. You brought me here. And only God can save us. The terror in the mirror returns. Our journey begins. Una miqueta Freddy Krueger. His name. Reveal his past. And fulfill his destiny. What do you want from me?
is a return, you know. In a motion picture that ends what the first one barely started. Candyman, farewell to the flesh. Seria considerada folk horror. No sé, però jo aquesta part segona no me'n recordo de quasi res, eh? He vist el trailer ara, m'ha semblat una pel·li nova. I crec que em va agradar en el cinema. La vaig veure a un cinema de Badalona i en el seu dia em va agradar. És com que anava a l'origen del personatge i com havia passat tot. I tenia una cosa que era un heroi, era com un personatge tràgic, haver mort així, d'aquesta forma tan xunga, i a més amb una història d'amor, una història d'amor que li causa la mort i tal, bueno, que li causa la història d'amor, no, el maten els putos psicòpates, però vull dir que mori perquè estimava algú, no sé, tot és molt tràgic, molt de drama tràgic, i amb això de que el maten i tal, pues, no sé. I després que sigui un esperit venjatiu, pues li dona molt bon, bueno, li dona un rotllo molt interessant a la pel·lícula. Passa que potser li falta una miqueta de profunditat en alguns moments al personatge o algo. I fins i tot van arribar a fer una tercera part, Candyman 3. Anem a veure com era. Em sembla que aquesta ja era bastant més fluixa, si no recordo. Bon dia, Enric Bautista. Sí, sí, jo crec que Candyman 3 ja no era tan bona. Però bueno, deixeu-me veure. Candyman 3, a veure si tenim el tràiler. I ja no sé, no crec que repetís ni la protagonista. Candyman 3... The screen's most brutal killer is back for blood. They say he came back from the dead. His hand replaced by a bloody hook. Aquesta, la protagonista, era molt més fluixa que les altres. Era una, com una, semblava que fos una vigilante de la playa, aquesta. Li faltava una mica de... Molt pitjor protagonista. La noia de la 2 ho feia molt millor. Sempre el posen amb rosses, el pobre Candyman. Sempre... La coprotagonista sempre és una rosseta. Entertainment presents Tony Todd. Em sembla que aquesta era una descendent d'ell. Aquesta és bastant més fluixa, eh? Però bueno, es podia veure. Li falta ganxo. I bueno, i la nova... La nova, no sé... De fet, podríem veure, ja que estem, aquest vídeo del tio del teloresumo, que és molt divertit i fa el resum de tota la saga. Si voleu veure, a mi em fa gràcia. Se sent bé, per cert? Subtítols desactivats. Se sent bé el vídeo quan ho poso? Bueno, vaig a posar-ho. El hijo de un esclavo es contratado para retratar a una mujer rica y blanca. La cagada es que se enamoran y hasta tuvieron una hija. El padre de la piba, enojadísimo por lo que pasó, juntó a unos amigos y lo corrieron a Daniel. Le cortaron una mano y lo llenaron de miedo. Por ese motivo, a un nene se le ocurrió un apodo. Por eso se llamaba así. Después de eso aparecieron unas abejas y lo mataron. Pero antes el padre de la piba le puso un espejo para que se mire. Desde ese día, si decís un nombre frente al espejo 5 veces, se te aparece y te mata. Cuestión que Candyman va a ir de acá para allá y de allá para acá matando gente inocente. Por eso hoy te lo resumo sin más. La trilogía sí. De Candyman. Es que mata gente inocente todo el rato. La historia de Helen, una periodista que está investigando leyendas urbanas y conoce la historia de Candyman. Para ver si es verdad, con una amiga prueban eso de decir su nombre en el espejo. Candyman, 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 Candyman. ¡Hola! Y no pasa nada, pero esa misma noche Candyman la va a visitar.
Oh, Trevor. Nah, era el marido. Qué susto me pegué. Una empleada de su comunidad le dice que en un edificio donde ella vivía murieron un par de personas aparentemente asesinadas por Candyman. Entonces Helen va para allá y ahora sí se cruza con Candyman. El perro, qué susto. Después sí se cruza con Candyman. Ay, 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 ay. Era la vecina, qué susto me pegué. Pero después sí, Helen se cruza con Candyman. Mira. Ahora sí. I'm the Candyman. Después de ahí, Helen aparece en un departamento lleno de sangre y no sabe cómo llegó. Y parece que mató un perro. ¡Al perro no! ¡Al niño sí, pero al perro no! Pero no fue ella, fue Candyman, así que le contamos la muerte. La cosa es que Candyman le secuestró el bebé a la señora y todos creen que fue Helen. Obvio, la situación es bastante sospechosa. Y encima después Candyman le mata a la amiga. ¿Cómo? Helen también queda como sospechosa. Entonces le internan en un hospital, pero Candyman le mata al psiquiatra. ¡Ay, no! Pedazo de psicópata. Y Helen queda más y más sospechosa todavía. Por suerte se puede escapar del hospital. ¡Cónchale! ¡Qué bueno! Y ahí se va al edificio de la otra vez y Candyman le dice que se una a ella y así va a ser inmortal. Y para convencerla le muestra que tiene el pecho lleno de abejas y la boca también llena de abejas. Quizás eso podría seducir a cualquier mujer. Pero no a Helen, que se caga asustando. Candyman mete al bebé en una pila de basura fuera del edificio y Helen lo va a buscar. La gente del barrio se entera que Candyman también está ahí adentro y prende fuego todo. Helen logra salir con el bebé, pero Candyman no, y muere prendido fuego. Y Helen también muere prendida fuego. Nunca deben jugar con fuego. El fuego puede quemar sus juguetes, sus hogares, su familia y a ustedes. Y otro que está muerto soy yo. Muerto de ganas de que te suscribas al canal y que le pegues una me gusteada y una comentada. Y que me sigas en Instagram, que tengo Instagram, y en Twitter, que tengo Twitter. Y si te la bancás, si realmente te la bancás, subí.
Ei, ja està, ja ho he arreglat, perdona, eh? És que... ja està arreglat ara. Uf, mare meva, quin rotllo. Bueno, segueixo mirant aquest vídeo del Candyman, que m'ha fet gràcia, vale? La continuació de la saga aquesta. Quina pena, que la protagonista, la forma que té de morir, no? Quina forma més xunga. Això és un superspoiler de tota la saga, però bueno. Ara se't veu per la finestra petita i no se't sent. No se'm sent? Hola! Com que no se'm sent? Ara se m'hauria de sentir. No se'm veu? Ni se'm sent? Ah, vale, ja deia jo. Que això va amb retard, no? També de mitja hora. Ja mirarem algun dia si trobem una forma de fer això millor. Bueno, va. Preparats, gestos... Seguim. Victoria Instagram diciendo Candyman 5 veces frente al espejo, a ver si te la bancás, ¿eh? Sigo. La cosa termina con el marido de Helen re triste que dice su nombre en el espejo 5 veces. Y Helen se le aparece. Y así comenzaría la leyenda de Helen, pero la verdad que nunca más se la vuelve a nombrar en las próximas películas. Entonces la cosa sigue en Candyman 2, el regreso de Candyman. Acá la cosa empieza con un escritor que escribió un libro sobre Candyman. Y para probar que las leyendas son puras patrañas... ¡Son puras patrañas! Dice Candyman 5 veces. Candyman. Y no pasa nada, pero después sí pasa. Pero después sí se le aparece Candyman. No, se amagaron de nuevo, qué susto me pegué. Pero después sí aparece Candyman. Bueno, basta. Supongo que no va a aparecer. Joder. Porque murió prendido fuego, así que nos quedamos tranquilos. Bueno, sí, joder. Así que Candyman no está muerto, todo lo contrario, está vivo. Acá seguimos la historia de Annie, una profesora que es hija de un tipo que murió investigando a Candyman. Su hermano, Ethan, fue acusado de matar al escritor del principio y por eso lo metieron preso. Entonces Annie, para demostrar que Candyman no existe, dice su nombre 5 veces en el espejo. Candyman. No me joda, qué pesada eres. ¿Quién la necesita? ¡Hola! En ese momento no pasa nada, pero cuando se pone a investigar la leyenda con el novio, Candyman se le aparece. Ah, no, era un borracho, qué suerte. Pero ahora sí se le aparece. No, era el novio. Esto se está volviendo repetitivo. ¡Dejen de repetirse, por favor! Mira, aquí en DJ Andromina parlava de repetitiu. És que sempre ha sigut repetitiva aquesta saga. I mira que repetitiva amb 3 pel·lícules, vull dir, repetitiva... És el tema de la pel·lícula, la repetició. A ver, capaz que ahora sí aparece... No, era un pájaro. A ver, ahora... No, era... Y después de tantos amagues, Candyman realmente aparece. Candyman. I'm the Candyman. Ahí le dice a Annie que se una a él para ser inmortal. Ella le dice que no, entonces Candyman le mata al novio. ¡Ay, madre! Cuestión que Annie se va a investigar y un tipo le cuenta la historia de Candyman, esa es la que te conté antes, no es que le cortaron la mano y le pusieron... ¡Ay, no! Candyman aparece y lo mata. Y después mata a otro policía. Annie se va para la casa y le pregunta a la madre por qué Candyman los persigue. Y acá se viene la revelación, más revelación de la historia de las revelaciones. La madre de Annie es la nieta de Candyman. ¿Qué? O sea que Annie es la bisnieta de Candyman. ¿Qué? Igual ser parientes no es un impedimento para que te mate. ¡Ay, la madre!
Salud, mi familia. Annie se da cuenta que el punto débil de Candyman es el espejo que le mostró el padre de su novia. Entonces se va para la casa de Candyman, agarra el espejo y lo rompe. Y así Candyman muere de una vez y para siempre. I'm the Candyman. No, Greg. Bueno, para siempre no, porque la cosa sigue y termina en Candyman 3, la venganza de Candy. Acá seguimos la historia de Caroline, la hija de Annie, o sea, la tataranieta de Candyman. Salud, mi familia. Ella no cree en la leyenda de su tatarabuelo, entonces dice su nombre 5 veces en el espejo. Candyman. Ya está. Candyman. Y ahí mismo se le aparece Candyman. Ah, no, no era Candyman, era un tipo enojado. Bah, la cosa es que acá van a amagarnos una vez más. Hasta que finalmente sálvame, aparece Candyman. Candyman y aparece como una diva. Como una diva. I'm the Candyman. Ahí le dice lo de siempre, vamos a matar juntos, seamos inmortales, dale que somos parientes, dale, vamos a trabajar juntos. Y Caroline le dice que no. Entonces Candyman le mata a un amigo, y también le mata a la novia del amigo, y también le mata a la otra amiga. ¡Ay, no! Y también ¡qué cabrón! Mata a un policía. Y también mata a unos pandilleros. ¡Ah, cómo mata a Candyman! ¡Joder! Entonces le vuelve a insistir para que se unan y Candyman usa sus clásicas técnicas de seducción. Mostrar que tiene abejas en la boca y mostrar que tiene abejas en el torso. Sí, es normal. Pero eso a Caroline no la seduce para nada y además sabe que el tipo es su tatarabuelo, así que no hay chances. Parece que Candyman tiene un nuevo punto débil. Un cuadro. Y como Caroline prende fuego el cuadro, vaya chorrada, Candyman muere de una vez y para siempre. Ahora sí, posta que sí. I'm the Candyman. La cosa termina pues no, con Caroline viviendo feliz y para siempre. Pero ¿qué ha pasado? Era un sueño, la puta madre. Con 19 muertes, Candyman se ubica apenas por encima del fantasma y justo por debajo de Hellraiser. La verdad que bastante flojo su contador de muerte, ¿qué querés que te diga? Esto fue la trilogía de Candyman resumida así nomás. Si querés verme más películas de terror, te dejo alguna por acá y no te vayas sin hacerle caso a mi tía Marta. Pégale una suscribida al canal y anda a contarle a tus amigas y amigos. Pum. Besitos, Bueno, 19 morts només, Candyman, en tota la saga, però quan ja pensàvem que no havia més Candyman, doncs ha arribat ara el nou remake, el Candyman 4, no? A veure, Candyman, trailer... Ai, perdó! Ai, jodin! Anem a veure el tràiler d'aquest any, de la pel·lícula nova de Candyman, que en realitat és una continuació, seria Candyman 4. Aquí i a més, amb la música de la saga original. La història de Candyman. Un personatge del barri que se passeava repartint caramelos a los niños. Això no quadra. Unos niños encontraron hojas de afeitar en sus caramelos. Cuando llegó la policía, vi el verdadero rostro del miedo. Ponte de rodillas. Las manos, arriba las manos. Le dieron una paliza. Lo torturaron. Lo mataron. Allí mismo. Pero dos semanas después, aparecieron más hojas de afeitar y más caramelos. No es la mateixa historia. ¿Quién es él? Candyman no es uno solo. Candyman es la colmena al completo. Si has venido buscando a Candyman, te lo aconsejo. Márchate. Siento una gran conexión con esta historia. Adelante. Aquí, en este barrio, comenzó la leyenda. Ajá. Y según la leyenda, si dices su nombre cinco veces al mirarte al espejo, se le invoca. ¿Invocar a Candyman? Ni de coña. Candyman. Anthony, no. Candyman. Para. No pienso coger miedo a mi piso nuevo antes de dormir. Los negros ya no nos dedicamos a invocar. Adeu, DJ. No.
Atrévete. No digas eso. Di su nombre. Candyman. No pronuncies la última. Candyman. Candyman. ¿Quieres formar parte de la historia? No. Candyman. Di su nombre. Candyman. ¡Ah! Ay, no. Anthony, ¿te encuentras bien? ¿Qué está ocurriendo? ¿Anthony? Este barrio está maldito. He cometido un error. He hecho que vuelva. ¡Candyman no es real! Él me dijo que tenía un propósito para ti. Cuéntaselo a todo el mundo. Nuevo en el barrio. Debes decirlo. ¡Candyman! Di su nombre. Bueno, aquesta sembla que va més en la línia de que no només Candyman representa a un personatge, sinó a totes les víctimes innocents de raça negra o negres que alguna vegada han patit, no? Dona aquesta sensació, no sé, em sembla que vagi per aquí. Però res, amics, fins aquí aquest superprograma on m'he passat mitja hora amb això del Candyman, però bueno, jo què sé, em venia de gust. Ara faig una petita pausa i en cosa de 10-15 minuts estaré en directe en el meu segon canal en castellà, el canal twitch.tv/jaumesclub. Us deixo aquí l'enllaç al chat. Val? Ara farem una raid cap a algun lloc. Ara miro, deixeu a veure on us podria enviar. A veure. Un momentet, estic mirant a veure qui ja ha connectat de tema de català. Ja no hi ha ningú. Bueno, sí, algun ja, però no són ningú que conegui. A veure què estan fent. No sé, a veure. Jovenet. En fi, nois, no sé què dir-vos. Bueno, us enviaré algun canal musical mentre espero. Mentre jo no estic, val? A veure, un momentet, deixeu-me mirar. Al final serà l'hora ja de començar l'altre programa i seguiré aquí. A veure. Mamico Piano. Mis Prims, no sé què. Mis Prims. Aquesta és pintora. No. Aquest és dibuixant. Aquí una noia de Corea. Aquí una noia japonesa que toca el piano. Aquesta noia és simpàtica. Jo crec que us envio. Busco quien pide piso que sepa cocinar. Pues muy bien. Ahí te quedas, chavala. Potser això és català i de música, però no en tinc ni idea. A veure, passa'm algú. Volies passar algú? Els 80.cat. Vale, vaig a mirar. A veure, els 80... 80.cat. 80.cat. Estan fent dibuixos de Bola de Drac, GT. És un d'aquests canals com el del Canarama que es dediquen a passar dibuixos. Ah, però està en castellà? Serà un fallo, no? Bola de Drac GT en castellà, que raro.
No sé, prefereixo enviar-vos amb la noia que tenia preparada ja, la Mamiko Piano, que és japonesa, toca el piano. Vale? És molt simpàtica. No té gaire seguidors, només l'estan veient ara 24 persones. Us envio a Japó. Fins ara, d'aquí un quart d'hora, o 10 minuts, al canal Jaume's Club. O sigui, descanso un moment i ja de seguida estic. Ja ho sé, ja, que volies dir això. Fins ara. Bueno, ja està, us deixo. Fins ara. Bé.